Després de la bona jugada amb el tren dels Llacs, Ferrocarrils de la Generalitat engega un nou repte al Baix Llobregat. Es tracta del Montserrat Clàssic Express, un projecte que es portava treballant des de fa més de 3 anys i que ara s'ha assolit amb Tren Tour. Tots els diumenges i dimecres iniciarà el seu recorregut a Sant Boi de Llobregat. La primera parada serà Martorell, on s'oferirà un tast de productes tradicionals catalans i una visita al Museu del Vapor. Tot seguit, reprendrà el seu trajecte fins a Monistrol, on els passatgers agafaran el cremallera de Montserrat fins al monestir, disposant d'una hora i mitja de temps lliure. A la tornada, els viatgers gaudiran d'un dinar amb productes de quilòmetre zero. El president de la companyia creu que aquesta és una oportunitat per posar en valor la cultura ferroviària del país, traient els trens històrics dels hangars perquè la gent els pugui gaudir. Catalunya ha estat un país en el qual s'han fabricat trens i hi ha hagut una cultura ferroviària molt important. Per la seva banda, el conseller de Territori i Sostenibilitat vol que, amb aquesta iniciativa, el Baix Llobregat es miri al mirall i s'agradi. Mirar d'aprofitar tota la nostra disponibilitat, tota la capacitat de les vies per fer-hi d'altres coses, per generar valor afegit, per generar turisme, per atreure gent. Diferents alcaldes i alcaldesses del territori per on circularà aquest servei han destacat l'oportunitat i aposta que significarà pel Baix Llobregat. Estem parlant, doncs, de persones que podran, o sigui, que vénen en creuers, que arriben a Barcelona i que se'ls oferirà aquesta excursió que, com deies tu, surt de Sant Boi. La gent que vingui a visitar-nos a la zona segurament faran parada i faran visites per les zones i farem visites culturals, històriques. Donar-nos a conèixer i obrir el potencial turístic de la nostra zona que no s'ha treballat gaire, penso que és una cosa molt positiva. Hem de donar impuls a la comarca i tornar-la a posar a dins el mapa com, doncs, com a zona turística. No només zona industrial, sinó que el Baix Llobregat té moltes altres coses. El tren té una capacitat per 150 persones, repartides en 4 cotxes històrics capitanejats per una locomotora construïda a França als anys 50.